però sí que volem que qui tinga, que sapiguem que estem, perquè tenim alguna cosa que donar-li, i si no és a ell, els familiars. És un honor per a mi estar avui ací com a nova presidenta d'esta gran família a Vila-real. Assumís aquesta responsabilitat amb una profunda gratitud i amb la ferma convicció que junts i juntes podem marcar una veritable diferència en la vida dels que enfronten a esta dura malaltia i per a ser la veu d'aquells que lluiten amb silenci. La nostra associació no és només un pilar en la lluita contra el càncer, sinó és una llum d'esperança per als que més ho necessiten. Així, no sols combatim la malaltia, sinó que brindem suport emocional, recursos y acompañamiento a los pacientes y a las seues familias. Y ahora viene Reme con un equipo renovado, joven, con ganas, que tienen ganas de continuar siendo esa familia ampliada que es necesario tener en una ciudad, generar comunidad y poder dar respuesta a cuestiones como estas. Mireu, no sé si és casualitat o no, l'any que ve complim 750 anys de la fundació de l'hospital. Que esto de l'hospital naix perquè se funda un hospital per part del rei Jaume I, el nostre fundador. I l'any que ve se complirà els 750 anys en aquest hospital, que anem a celebrar-ho també d'una manera important per a recordar a la gent lo important que va ser aquell hospital fa 750 anys. Hospital que durant molts anys, molta gent que està en esta sala sabrà que ha tratat tuberculosos i dificultats molt dures. Les mongetes de la Consolació, en tot el treball que van fer allí, etc. Després va ser el convent, posteriorment, i ara és un espai d'art, una part continua sent la nostra capella del pis de l'hospital. Bueno, fixem-vos que ara la seu la teniu allí, on va néixer el primer hospital de Vila-real, i jo no sé si de la província de Castelló, no ho sé, ho anem analitzant perquè eren hospitals que fundaven els reis tenint en compte que era una reconquista, acaba a València, i tenien molts ferits, etc. i fundaven els hospitals. Però després se va mantindre i va tratar moltíssimes pestes, dificultats, molt dures. Bueno, doncs on he nascut allí, vaig a la Protecció del Cristo, en el barri. Bueno, doncs que vaig haver la sede, me diuen que funciona bé, que esteu contents,